Bona nit, trapelles estel·lars, sóc en Jack. Benvinguts un cop més a una altra nova edició del Catcom News, programa de notícies de Star Citizen en català. Catcom News pretén ser un programa mensual on parlarem de l'actualitat del joc. En Blaucat parlarà de l'actual estat del roadmap, en Takers de l'actualitat de Catcom i l'Honrat farà una entrevista a un membre de la nostra organització. Avui l'entrevistat serà el nostre benvolgut company Estuts, així que comencem! Falcon, avisa'm. Durant aquest últim mes que hem tingut, hi ha hagut moltes novetats interessants. De moment tenim els Avocati treballant amb la 3.9, però de moment encara no sembla que la cosa estigui funcionant gaire bé, perquè encara no ha sortit el PTU. Suposo que té que ser una cosa entre el coronavirus i la veritat és que els Avocati estan llançant bastants errors. Per tant, segurament haurem d'esperar. Però bueno, el que sí que us podem dir des d'aquí és que queda't a casa, d'acord? I segueix mirant aquest programa. Molt bé, per cert, vull fer un petit parèntesis per recordar-vos que aquest mes passat va sortir la tan esperada Càrrec, d'acord? I què dir sobre ella que no s'hagi dit ja? Doncs tenim un vídeo al nostre canal de YouTube on en Takers i en Wolfman ens expliquen cada detall d'aquesta meravellosa nau d'exploració. Espera perquè sortís, aquesta nau ha sigut llarga però ha valgut la pena. I ara, una de les novetats, passem a les novetats, d'acord? I les novetats que tindrem dins del 3.9. Una de les novetats són les llunes, que a continuació us parlaré una mica de cada una d'elles. Aquestes són Calíope, Clio i Euterpe, que són les muses gregues de Microtech, i són les primeres llunes creades amb la UV4, i això fa que hagin anat bastant ràpid en crear-les i hagin sortit amb bastanta bona qualitat. D'acord? Parlem una per una d'elles. Calíope. Vent i molt fred, extremament molt fred, sobretot a la nit, que podria afectar-nos al nostre personatge encara que portem roba adequada i fins i tot podria afectar la nau. Hi ha molt poca visibilitat a causa dels núvols baixos, algunes tempestes i la densa boira. I tot això, sumat en que les muntanyes són escarpades i irregulars, pot fer que tinguem més d'un accident si no anem amb molt de compte. Clio. Cel rosa, oceans verds, que tot i el fred que fa no ens ha congelat, fan que aquesta enorme lluna, la més gran de les tres, sigui una de les més atractives de visitar. Ganes no en faltaran. I tenim també Euterpe, la lluna més petita i allunyada. Fred, neu i gel. Roques punxegudes que apunten al seu passat volcànic. És el que ens espera si la volem visitar. Ara us vull fer un petit resum dels últims insights que hem tingut aquestes setmanes, d'acord? Voleu veure'ls? Sí! Molt bé, doncs... Comencem amb el To Go or Not To Go. I què dir sobre el que ens van ensenyar? Doncs que ens parla de com ens afectarà el clima en els diferents planetes i llunes. Bàsicament, que a partir d'ara ens haurem de preparar consciència amb roba i armadures adequades, ja que el fred farà que puguem tenir sensacions d'hipotèrmia que ens facin tremolar, la calor farà que se'ns enteli el casc i tinguem visió borrosa. I si no hi posem remei, doncs podem acabar morint. També ens parlen de per què certes coses es retrasen, i és que algunes d'elles, tot i estar acabades, els desenvolupadors volen transmetre-ho... Bueno, no transmetre el que els desenvolupadors volen i volen polir-ho millor. D'acord? Doncs ara passem a l'insight de l'Idris Attack. El que ens diuen és que volen potenciar les missions cooperatives i que certes missions les fem acompanyats, com per exemple una que tenim que rescatar uns presoners d'una Caterpillar, entrar a Neva dins la nau, carregar-nos els guàrdies que hi hagi i salvar els presoners. I per això ho haurem de fer ben acompanyats i coordinats amb els nostres companys. I també ens ensenyen la missió de la Idris, que sortirà quan haguem acabat una cadena de missions iniciada per Edgar Miles. En aquesta missió també haurem de comptar amb els nostres companys, tenir una bona flota i tenir una bona coordinació per poder-la tombar. La Idris mostra el seu exterior. L'interior encara no està acabada, però ja tindrà totes les seves torretes operatives i llestes per destrossar-nos. Aquesta missió només la podrem completar un cop, ja que si la volem repetir, ho haurem de fer acceptant la invitació d'un jugador que encara no l'hagi completat.
I també ens parlen de que estan preparant naus NPC amb diferents tipus de càrrega, perquè si ens les trobem per l'espai, les puguem destruir i robar-los el carregament. I després ho podrem vendre. També ens parlen de que actualment estaven treballant amb una aplicació que els permet canviar certs paràmetres gràfics, com ara certes partícules en l'ambient, que farà que faciliti molt la feina i es vegi, i es vagin molt més ràpid en fer-ho. I també ens ensenyen una mica com està quedant la Cutlass Blue i les seves cel·les de presoners, que també podrien ser de la marca Drake i arrodonides. També ens ensenyen una mica la Prowler, però de la Prowler en parlarem més endavant. Ens mostren també que segueixen treballant amb les llums de Hurston per optimitzar-les i que es vegin les transicions molt més reals. Bé, de fet, en tot, en general. I ara ens mostren també com és la roba de New Babbage, molt cyberpunk i amb pantalles informatives incorporades. Hi ha bastanta varietat i per tots els gustos, on els amants d'aquest tipus de roba ho trobaran molt interessant. I en parlem una mica de com està quedant ara a certa zona molt cool d'esbarjo de New Babbage, on hi podem veure l'estació espacial que hi ha just a sobre de New Babbage. I també hi ha un gran tros de gel que, a mesura que es va desfent, forma una cascada. I el següent insight, titulat Dropship Delight, ens parla de la mineria, que quan van començar amb dues persones treballant aquest tema i ara en són moltes més, per seguir millorant-la, optimitzant-la i expandint-la, ja que ara hi afegiran complements. Ara també hi haurà consumibles pels canons de mineria que es poden fer servir per optimitzar la feina del miner. I ja que parlem de la mineria, vull recordar-vos que a la web d'RSI tenim un apartat nou que es diu Mining in the Verse, on es mostren les dades de la gent ja dedicat a la mineria, al igual que els percentatges de gent que fa servir la Prospector o la Mod. I a més, i més dades interessants per qui vulguin saber aquesta mecànica. També, ara sí, ens ensenyen molt millor l'interior de la Prowler, nau dels Tevarin, on es veu, il·luminada de color vermell, ja que pels Tevarin és agradable, l'interior d'aquesta nau també està format com per vigues vermelles, vale, que formen com un bosc, perquè així és com els Tevarin se sentien com a casa. I a diferència d'altres naus, el seu cockpit no té vidre per veure el seu exterior, sinó que és una gran pantalla que quan s'activa es transparenta com si fos un vidre, però des de l'exterior no et veuen. Es veu també com són els seus controls, dels quals la mecànica són una novetat, on només una palanca controla tota la nau. Ens mostren també el compartiment de tropes i les portes per on sortiran a l'obrir-se. Evitarà que hi hagi descompressió perquè està feta per mantenir l'atmosfera dins la nau. Això sí, les portes només són de sortida, no d'entrada. Per entrar hi ha la porta principal, que és una rampa al darrere de la nau. I següent insight. Doncs en el següent insight, el que, bueno, es diu Personal Systems, hi vam tenir bastanta informació, on ens mostren un nou menú basat en una roda d'opcions que va per jerarquies i seccions, on a partir d'ara podrem realitzar diferents accions, ja sigui aixecar-nos del llit, dur una cadira, ajupir-nos o realitzar emotes. I també accedir a l'inventari. Podrem seleccionar el que volem menjar o seleccionar l'arma que vulguem equipar. De fet, sembla que podem controlar totes les nostres accions a partir d'aquest nou menú. I sembla que serà bastant intuïtiu. Podrem modificar-lo al nostre gust i servirà per estalviar-nos el tenir que memoritzar totes les combinacions de botons que hi ha per fer diferents accions. També podrem controlar aspectes de la nau, com per exemple activar el radar, obrir i tancar portes, activar el làser de mineria, o llançar per la borda el que no ens interessi, com per exemple el material volàtil que està a punt de sortir, sobretot en la Prospector i la Mole. Ens mostren que ja tenen acabats diferents cartells dels menús dels bars o restaurants que ens trobarem per New Babbage. També l'equip ens mostren que hi ha uns dispositius que ens donen informació.
I l'equip d'armes ens mostra noves armes que estan disponibles i que ens mostren una nova arma capaç de llançar ratxos. Pel que sembla farà bastant de mal. I l'equip d'art mostra els nous trajes de presoners, els que portarà els presoners dins la nova presó, i ens ensenyen també com van vestits els nous Mission Givers, Batista i Gibbs. I ara sí, agafeu-vos fort i asseieu-vos bé perquè ve el que tots estaven esperant, o potser no. Però ens sorprenen mostrant-nos imatges conceptuals de les balenes espacials. Sí, ho heu sentit bé, balenes espacials. Res més a dir de moment. Tot seguit ens segueixen fent proves perquè la vegetació es senti més real i acord amb els cossos que interactuen amb ella. Com podem veure, un personatge es mou entre les fulles i aquestes es mouen també, per donar més realisme. També s'està treballant amb el tema planetari per aconseguir que es vegi veient molt millor tot. Acte seguit, ens mostren una sala de magatzem que tindrem dins les estacions espacials i altres estacions on podrem descarregar i carregar mercaderia. Això no és per la 3.9, però ja estan treballant en això i altres habitacions explorables. I per acabar, ens ensenyen com està quedant la presó, que ja queda poc. I la veritat és que està quedant força bé. Donen ganes d'anar-hi un temps. Per cert, farem... les presons, el tema de les presons va per mèrits, d'acord? És a dir, si nosaltres estem dins la presó i volem sortir d'ell, tenim que treballar i minar per fer mèrits i poder sortir abans. També fan especial èmfasi en la física d'una cortina, com hem vist abans, i ja per acabar mostren l'interior d'una estació de comunicacions a l'Esquadron 42, en tots els seus detalls. I el següent insight, d'acord, que és l'últim que hem tingut, i es diu Welcome to New Babbage. Això sí que ens agrada, eh? Ens ensenyen la interfície nova on hi podrem accedir amb la tecla F, senyalant l'arma equipada, li clicarem a customitzar, llavors ens posarà l'arma davant nostra, on es mostraran els slots disponibles per fer els canvis. I quan seleccionem, sortirà un quadre on estaran els accessoris disponibles per aquell slot. Això facilitarà molt el canvi d'accessoris. Com podem veure, ara són dibuixos, d'acord? Però més endavant, quan surti ja la 3.1, pues ja seran els dibuixos que concorda amb el punt de mira o el silenciador, aquestes coses. I ara ve el millor. I aquí tenim New Babbage, la ciutat del planeta Microtech, on ens diuen que han separat les estacions d'aterrissatge de la ciutat per felicitar l'aterratge a les naus que arriben i no tinguin que estar buscant l'estació enmig de la ciutat per evitar edificis. New Babbage és una ciutat neta, moderna, tecnològica, amb vidres per tot arreu. És la Silicon Valley del sistema Staton i és tot el contrari del que seria la ciutat de l'Orville, del planeta Hurston. El mitjà de transport que ens portarà a la ciutat un cop haguem aterrat a l'estació és un tren modernista amb el sostre i les parets de vidre perquè puguem gaudir del paisatge congelat de New Babbage. I els equipaments de la ciutat són força diversos, on hi tenim llocs per fer exercici o ioga. També tenim gimnàs, restaurants de menjar vegetarià i diversos negocis, tendes d'armes i tendes de components per les naus, entre altres coses, com podem veure en les imatges. També dic que els mòduls de la ciutat estan connectats per túnels de vidre, on hi podrem veure l'exterior. I a un lloc així no li faltarà tampoc el seu local d'esbarjo nocturn, o diurn, això depèn de l'horari que cadascú, on ens mostra una discoteca luxosa on podrem anar a celebrar les nostres victòries en les quedades de Catcom, ja sabeu. Quedada número X, Catcom e invitats versus Bugs. Aquesta és la roca de gel que us parlava abans, es desfà i des de baix podem veure com una cascada. I tant, queda bastant curiós i bastant original. I com a tota ciutat, també tenim els apartaments, on el luxe també hi és present, i a diferència d'apartaments en altres ciutats, en aquest hi tenim finestra per veure el seu exterior.
on, si ens quedem confinats per algun tipus de virus, podem sortir a aplaudir els sanitaris a les 8 o picar cassoles per manifestar el malestar per les injustícies. New Babash, la ciutat hivernal, on la seva arquitectura, tecnologia i modernisme et captivaran, a no ser que no t'agradin els espais tancats. Bé, i ara sí, canviem de terme i parlem del Monthly Report, que va sortir el mes passat, que bàsicament el que ens expliquen són les millores que han estat fent en totes les seccions, i moltes d'aquestes millores són coses que volen fer compatible amb el server, amb el server machine, sí. I una de les coses que també són importants i que està treballant és amb la IA i el seu sistema de col·lisions. Per tant, això de que hi hagin naus que vinguin a estavellar-se contra tu, segurament s'haurà acabat. Esperem que sigui així. I ara passem, en un altre ordre de coses, passarem a una entrevista que li va fer en Jared. Li va fer una entrevista al Tot Papi, on va deixar coses interessants, com per exemple el problema que tenim últimament des de la sortida del Server Sites OCS, que és un problema de sincronització, però diu que no és un problema dels socs en qüestió, sinó que és un problema de físiques, que estava previst arreglar-ho a 3.8, però com que a la 3.9 també estava previst un canvi de codi, pues al final ho van deixar estar. Però bueno, ja ho canviaran, aviam si ho arreglen. També li van preguntar si a la 3.9 tindríem la possibilitat d'espawnejar naus petites dins les grans, i de moment encara no. Però bueno, tampoc ho va deixar molt clar, eh? Va dir que de moment encara no. Sobre el bug de les duplicacions de naus, diu que s'arreglarà amb un petit hotfix. Res important, ni molt gran, sinó un hotfix. I també li van preguntar sobre un tema de transferència de diners entre jugadors, i diu que la 3.9 no estarà, però que és una prioritat per ells i que ho tenen ben apuntat. Ja veurem, més endavant. També li van preguntar si a la 3.9 estarà l'inventari fisicalitzat, que és el que tots esperem, però diu que no. I s'augmentarà el número de jugadors en servidor a la 3.9, com va haver-hi aquelles proves a la 3.8, que també van passar de 50 jugadors a 60 per fer les proves a Evocati, però al final es veu que no ha quedat encara, i de moment no. Tenen que fer més proves. També li pregunten sobre el material volàtil, val? El tema de la mineria. O sigui, hi haurà material dins dels asteroides que podem agafar, però serà volàtil, val? A la Mole i a la Prospector, segurament el que passarà serà que si el material està a punt d'explotar, pues, tindrem un marcador o un pitido que ens dirà si és perillós. I llavors nosaltres hem de jutjar si llançar-lo per la borda o no. D'acord? I també li fan la pregunta de que per què s'ha donat ara prioritat a les presons. D'acord? I bueno, el que respon és que és per un tema d'equilibri entre bons i dolents, perquè fins ara un pirata que destrossi la nau o qualsevol que faci les seves maleses, la conseqüència no és gran cosa. La criminalitat, surten a caçar-te i poca cosa més. Però que ara, amb el nou sistema de presons, un criminal, si fa alguna cosa, doncs estarà buscat i el poden tancar a la presó, amb la conseqüència d'estar-se allà una temporada fent coses de presons fins que pugui sortir. El que hem parlat abans és fer mèrits. D'acord? Allà tens que treballar per poder escapar de la presó. Vas minant i a mesura que vagis fent mèrits, doncs guanyaràs temps. Si no, també hi ha altres possibilitats d'escapar-se de la presó, com és intentar escapar-se i que algun company et vingui a recollir en algun punt. Però bueno, ja ho veurem com serà. També aquesta setmana anterior vam tenir el Calling of Debs. D'acord? I bueno, bàsicament va estar bastant tècnic. I vam fer tres preguntes que podem resumir en que estan treballant amb la Vulkan, però que és un tema una mica complicat, que hi ha coses que entre el DirectX i Vulkan pues sí que ho podran traslladar, però que hi ha altres coses pues, que s'ha de treballar més per notar una gran millora en el rendiment, en la qualitat gràfica, i aviam, esperem que no tardi gaire en sortir aquest tema, perquè la veritat és que promet. I una altra pregunta que li fan és sobre la Idris, la missió de la Idris. Però, més concretament, en quan sortirà aquesta nau en Albers? Quan la tindrem nosaltres, la Idris? I respon que la Idris encara no està acabada, que exteriorment ja quasi està. El tema dels danys encara l'estan equilibrant, però que queda molt poquet. Però l'interior de la nau encara no està, així que ens haurem d'esperar. També parla si la Idris la podrà portar una persona sola. I diuen que pilotar-la sí, pues, com a càrrec, no? La podràs pilotar, però necessites tripulació per portar-la bé. Si no, estàs perdut, ja que no podràs controlar la navegació, ni els escuts, ni les armes, els components. És normal una nau d'aquesta envergadura. Recordem que la Idris és una nau capital i no podràs anar sola amb ella. I bueno, fins aquí les coses més interessants d'aquest últim mes. Res, ara un petit anunci i tornem amb en Blaucat, que ens portarà el roadmap. Fins ara!
this. I go all the way. Be true to yourself, I say. Makes me a man of success. Makes me the man of today. Catcom bottle. Fragrance for men. Bona nit a tothom, us parla en Blaucat i tot seguit començarem el repàs del roadmap, un espai on cada mes us farem 5 cèntims dels canvis que hi ha hagut al roadmap del joc. Doncs vinga, comencem! I ho fem amb una eliminació i un endarreriment. Ens expliquen que eliminen la versió 2 de les millores de comportament en combat de la IA, degut a la priorització d'altres aspectes i que estan valorant internament el que tenen fet fins ara, per poder solucionar alguns problemes que hi han trobat. Vaja, que algú l'ha liat. El personatge Edipar, finalment, no ha pogut estar a punt per la 3.9. Les tasques en el gameplay de la presó s'han emportat bona part dels recursos. Està previst per a la 4.0, cosa que deixa Microtech, New Babbage, sense aquest Mission Giver. Però no tot són coses negatives. També de tant en tant ens sorprenen amb coses que no es troben al roadmap públic i que afegeixen directament al joc. Es tracta de funcionalitats i continguts que resulten complicats d'encabir en el roadmap. I per què no dir-ho, els va bé guardar-se alguna sorpreseta de tant en tant. En aquest cas, per la 3.9, introduiran nous tipus de missió, tal com us ha explicat en Jack, així com també la introducció de la caducitat de mercaderies i els materials volàtils, i tot el que això pot implicar. Però tornem als endarreriments, i és que ens expliquen que no els ha donat temps a tenir a punt el mecanisme de rendició que va lligat a tota la mecànica de les presons. Però ja avisen que no ens pensem que no hi haurà altres maneres violentes d'anar a parar la garjola. També ha saltat en aquests darrers dies el Security System, que ha desaparegut del roadmap degut, ens diuen, a la feina que els ha portat tot el relacionat amb les presons, i la preparació d'un esdeveniment que ens diuen que encara no han anunciat. Misteri, serà l'Ares? I com que no hi ha blanc sense negre ni pal sense pastanaga, en les darreres setmanes van introduir una nova targeta a la 4.1 del roadmap, els Cargo Decks. Aquests seran uns espais disponibles en els restops on els jugadors podran fer totes les gestions que necessitin sobre el tema de la càrrega. Entregar, recollir la càrrega, llogar espai, emmagatzemar-la, comprar nou equipament de càrrega, obtenir missions de transport. I per últim, un canvi agradolç, i és que en els darrers dies han endarrerit el Ship to Station Docking de la 4.0 a la 4.1, però afegint també a la vegada el Ship to Ship Docking, explicant que la mecànica és pràcticament semblant i per això ho han pogut encabir en una mateixa targeta. I anem acabant, i per fer-ho una relació de les funcionalitats que ja tenim pràcticament a punt per sortir del forn. El Player Interaction System Improvements, o finalment podrem conversar amb el barman? Player Status System versió 1, o fred, calor, gana, ara només faltarà que la Carles tingui lavabo? Weather Locomotion, o collons quin fred que fa, que algú tanqui la porta. Les tres llunes de Microtech, o un mar d'espai per explorar, Clio, Calliope, Euterpe, Ship Eye 3D Navigation Collision Avoidance, o s'han acabat els autos de xoc a l'espai, Glacier Automated Prison i les seves missions, o el Prison Break estil Tito, New Babbage Landing Zone, interiors o collons que en són de moderns aquests, i de les que han començat a desenvolupar recentment, el Ship Hat Rework, o ja tocava, el ja tocava d'aquest mes, el Dead Animation Improvements, o com morir amb més estil, i el Server to Client Actor Networking Rework, que amb aquesta paraula o això comença a funcionar. I ja per acabar, us mostrem en imatges un resum de l'estat del roadmap i alguna altra dada interessant. Cada mes us ensenyarem l'estat de les diferents versions, la ja pràcticament a punt, la 3.9, que està en mans d'Evocati i que el PT1 ens diuen que no està molt lluny, que la tenim en un 85% completa, la 4.0,
en un esperançador 36% i la 4.1 un escàs 5%. Però per posar en context aquests números us ensenyem una comparativa entre les diferents versions, tenint en compte el nombre de targetes que tenen. I on podeu veure que la 4.0 s'ha inflat degut a alguns endarreriments i que la 4.1 s'haurà d'engreixar segurament amb coses que saltin de la 4.0, com ja ha començat a passar, i altres novetats que esperem vagin introduint al roadmap. En aquest altre gràfic que us ensenyarem, us mostrem també quin és el focus principal del roadmap. Com és normal, la major part de targetes del roadmap són d'aspectes generals que afecten transversalment a qualsevol jugador o qualsevol secció del joc. Però veiem que el roadmap encara es troba massa centrat en aspectes relacionats amb seguretat. Volem aclarir que aquestes dades es basen no només en mecàniques, sinó en qualsevol aspecte relacionat amb una secció. Cosa que explica, per exemple, que l'exploració se situï en segona posició, ja que malgrat que aquesta secció no tingui pràcticament mecàniques disponibles, sí que la introducció de noves localitzacions fa que hi hagin coses per explorar. I fins aquí el... Eps, un moment, m'oblidava d'explicar les novetats del roadmap de l'Esquadron 42. Doncs res, acabem aquí. Cap novetat a la vista, només un espai a l'Spectrum on ens diuen que no saben ben bé com explicar-nos això del roadmap, ens demanen la nostra opinió. Això sí, asseguren que el projecte va a bon ritme i que ben aviat tindrem novetats. I fins aquí el repàs del roadmap. Us deixo amb en Takers, que us porta totes les novetats de CatCom. Emocat. Alivia el dolor, el picor i reduce el escozor. Llegeixi les instruccions d'aquest medicament i consulti farmacèutic. Bona nit a tots, sóc en Takers i us porto les novetats de CatCom, així que comencem. Tenim 5 punts a comentar. El primer de tots és la 15a trobada. Va ser un rally que es va celebrar a Hearthstone en diferents etapes. Teníem dues categories, a les quals era el Tamriel RC i el Tamriel normal. L'RC, com tots sabeu, és el de competició, per això es van fer aquestes dues categories. Va ser un rally bastant divertit, jo crec que la gent s'ho va passar força bé, sobretot la gent que volia arribar al meu punt d'accés, que era a sobre d'una muntanya i que molta gent, jo crec que es va complicar una mica. Però passem a la gent que va guanyar aquest torneig, no? Aquest rally. Tenim en el Tamvil RC, en primer lloc en l'Enderbuster, en segon lloc en l'Aubert, en tercer lloc en Avenger. I en la classificació normal, en Chapofix en primer lloc, en segon en Mr. Wallman i en tercer en Max Walworth. Així que felicitat a tots i enhorabona als guanyadors. Al segon punt tenim Operació Asclepi, un entrenament de rescat. Els companys de la secció de seguretat i suport ens han fet un entrenament en el que teníem que rescatar un parell de ferits en una situació de combat real. L'organització Atlantis va ser encarregada de ser l'equip enemic. I s'ha de dir que vam fer una feina molt espectacular i ens van posar les coses molt difícils. Així que des d'aquí una forta abraçada per l'organització Atlantis. I estem a tocar de la 16a trobada. De fet, ja tenim data, 4 d'abril, aquest dissabte. Es diu l'Operació Quarantena. I es tractarà d'un comboi de caterpillars que han de portar una mercaderia des d'Arcorp fins a Hearthstone. Com a curiositat, serà la trobada de moment amb més gent. De moment som 38 apuntats. Així que, bueno, la gent que no estigueu apuntats, per favor, entreu al canal d'esdeveniments del server de CatCom i apunteu-vos-ho, perquè ens ho passarem superbé. Així que, rebentem el server. Després tenim l'Arena Commander, el rànquing d'Arena Commander. Doncs, bé, no tenim rànquing d'Arena Commander perquè, bueno, no hi ha suficients participants, però des d'aquí fem una crida a recordar que cada setmana tenim entrenament
dimecres i dijous en setmanes alternes per poder practicar i millorar el combat de naus. I, per què no, fer-nos unes bones risses, que sempre està bé, no? I després, una notícia important. Estem preparant un torneig d'hivern d'Arena Commander. Un equip reduït de persones farà una proposta per al torneig. Quan estigui preparada, la farà pública, perquè la gent decideixi si li interessa portar a terme o no. Així que espero que us agradi i que tirem endavant aquest projecte, perquè pot estar molt guapo. Evidentment, totes les notícies les tindrem aquí, al CatCom News, i com no, en el server de CatCom, en el canal important, no ho oblideu. I ja està, no hi ha més. Ara us passarem al company Honrat, que ha preparat una entrevista molt interessant. Així que, endavant, Honrat! Experimente la calidad y nada le hará renunciar a ese placer. Yeah? Please. Is it Veludo? It was. Do you want me to... Oh, so nice of you. It's good. All right. CatCom is inside! Cat preso. What else? Avui ens acompanya una persona molt especial per nosaltres. Alguns l'anomenen la veu de CatCom, d'altres la veu de l'experiència. Però en el que tots estem d'acord és que és una gran persona. Avui amb nosaltres, l'Astut. Vale, vale. Hòstia. Pues molt bé, doncs, bona nit i... Benvingut, Astuts, bueno, membre Hola, del Parlament i coordinador de la secció industrial. Efectivament. Què, tot bé? Molta feina o què? Pues bueno, mira, anar minant por ahí, anar fent el que permet el joc per ara. Sí, molt bé. Una pregunta, com vas conèixer CatCom? Doncs, quan em vaig començar a interessar pel tema del Star Citizen, tenia molt clar que volia jugar en català. Estava cansat de jocs en anglès i en castellà i d'allò. I abans de res, abans de comprar inclús el pack, vaig repassar-me tota la llista d'organitzacions buscant alguna que digués idioma català. I vaig topar amb CatCom, que en aquells moments em sembla que estàveu tu i el Blaucat. Sí. Però bueno, no em vaig portar el número, vaig dir, mira, aquests seran. No, realment, a mi també, em va sorprendre que, hosti, que hi diu molt del joc, que hi hagi l'opció de poder triar català com a idioma, hosti, està, les organitzacions, vull dir, està superbé, sí, fa molt. I tu que ets una persona de les més veteranes a l'organització, com veus la seva evolució al llarg del temps? L'evolució de CatCom? Sí. Home, doncs, no sé si porto un any i alguna cosa més i ha sigut espectacular, vull dir, et dic, des que vam començar que érem vosaltres dos i jo i em sembla que després en seguida va entrar el Wolfman i el Takers, sí. Pues de 5 persones que érem a ser 170 i pico que som ara, en quant a número ha sigut espectacular. I després la forma en què s'estan fent les coses, a mi m'encanta aquest esperit que tenim de sempre intentar millorar per fer-ho més bé i que la gent s'ho passi bé i que les trobades siguin divertides, a part d'aprofitar el tema del joc, diguem, no? No, jo també de vegades pensava que dic, hosti, em feia por una mica, no? Com veia que anàvem creixent tant, saps? Bueno, sí, però ha sigut un creixement mesurat, s'està controlant bastant. A veure, a mi tampoc m'agradaria que CatCom arribés a ser una organització amb 5.000 tios, vull dir, no? Perquè amb els jocs que he jugat, aquestes quantitats de gent són infumables i no, això no hi ha qui ho controli. Però tal i com estem ara, penso que anem bé. Sí, no, i està bé no perdre aquesta essència, no? Exacte. Quina és la teva primera nau que vas adquirir? Pues em sembla que la que agafa tothom, l'Aurora ES. Sí, va ser l'Aurora ES. Sí, jo també. Que em va costar 30 i pico d'euros, alguna cosa així.
Com veus l'estat actual de Star Citizen? Pues, a veure, jo vaig entrar, o sigui, em vaig apuntar amb el tema el 2015, em sembla que va ser. I pràcticament vaig estar 2 anys que ni el tocava perquè no es podia fer res. L'únic que podies fer era entrar a l'hangar, mirar les naus, dir, oh, que boniques, i parar de comptar. Però des del 2017 han començat a posar ja mecàniques acceptables, perquè ja es pot aprofitar una mica més el joc, tot i que no està acabat ni molt menys. Però crec que traient els bugs que hi ha ara, la caiguda de servidor i les cosetes aquestes que ja estem tan acostumats, pues l'evolució ha sigut bona. I espero que segueixi així. Sí, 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 la veritat és que quan es treguin els bugs els trobarem a faltar, mira bé. Sí. Què és el que més desitges que aparegui en referència a la secció industrial, que és on estàs? Sí, bueno, jo com que sóc bastant negat en el tema de combats i això, pues m'he decantat per la secció industrial perquè m'agrada el tema de la mineria i això. I el que més m'agradaria que tinguessin ara és el complement de les naus mineres, o sigui, les naus de refineria o instal·lacions refineries, no cal que siguin naus, també poden ser unes instal·lacions on es pugui refinar el mineral, o sigui, acabar de complementar el tema de mineria i obtenció de recursos. Molt, molt bé. Ara entrarem en una bateria de preguntes ràpides i caldria que triessis una de les dues opcions, la que creguis més convenient o la que tu creguis que fa més amb tu. Vale. Ferraller o miner? Ah, sens dubte, miner. Sí, sí. Nova nau o nova mecànica? Pues ara mateix nova mecànica. Molt bé, amb això estem d'acord. Origin o Drake? Drake. Missil o diplomàcia? Per la meva manera de ser, diplomàcia. Amb els missils no m'hi entenc massa. Tripulació d'una nau gran o pilot d'una nau petita? Home, les dues opcions m'agraden. Ara mateix pilot de nau petita, però no descarto formar part com a tripulant d'alguna nau gran amb missions d'exploració o de reconeixement o inclús mèdiques. Molt, molt bé. La Gold pel 2021 o pel 2025? A mi m'agradaria pel 2021, perquè per l'edat que tinc ja, com retracin massa, ho tindré que deixar en herència. Sí, no, jo també, bueno, les situacions personals van canviant, no? I, sí, clar. I ara tinc temps, però d'aquí un parell o 3 anys, no sé, la veritat és que no sé com estaré. Molt bé, Estut, doncs aquí acaba l'entrevista. Moltes mercès i bueno, així espero que t'hagi agradat l'entrevista i que, bueno, així et coneguem una miqueta més. Sí, home, ha sigut un plaer i gràcies a vosaltres per recordar-vos de mi. No, i ara, home, gràcies a tu. Merci, ens veiem. Molt bé, un rat. A reveure. Adéu. Doncs fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat. Us donem les gràcies a tots els que ens heu seguit. També donem les gràcies a tot l'equip. Moltes gràcies, Blaucat, al Takers, a l'Honrat. Gràcies a l'Estut per haver estat aquí, amb nosaltres també. I moltes gràcies a en Harkon per la magnífica feina de realització que està fent. Bona nit a tots i recordeu que el dia 5 de maig ens tornem a veure. Adeu!